benvingudes i benvinguts al bloc informatiu. Avui ens hem desplaçat fins a Can Font, la casa de colònies del Consell. Així, mentre anem gravant aquest capítol, us anirem presentant una de les nostres entitats, aquesta antiga casa de pagès rehabilitada en alberg, situada a Brunyola, a la comarca de la Selva. Acompanyeu-me, sisplau, en els diferents espais de Can Font. Comencem. Obrim la secció de notícies d'aquest informatiu parlant sobre Ultimate Frisbee, una competició que es va iniciar a la Marbella el passat diumenge, una activitat del CEP amb la col·laboració de la Federació Catalana de Disc Volador. L'Ultimate Frisbee és un esport d'equip que es juga en modalitat de platja, d'herba i també es pot jugar en pavelló, com és en aquest cas. Trobem tres categories diferenciades. En Espanya la més comú és la categoria mixta, que juguen nois i noies al mateix equip. El definim com un esport de valors, perquè per les normes que té és un esport que és, com hem dit abans, és mixta, per tant treballem la coeducació i la igualtat de gènere. És un esport que no permet el contacte, és de no contacte, que diem, i per tant el respecte per l'adversari, pel seu espai i per la integritat física sobretot és molt alt. I per últim, i el més important, és que és un esport autoarbitrat, és a dir, no tenim la figura de l'àrbitre, som els mateixos jugadors que ens arbitrem el partit, i això requereix una gran honestedat i un gran compromís per part de tots els participants de conèixer i fer complir les normes i de respectar els companys i els oponents. Quan acaba el partit, els dos equips que han jugat fan un cercle intercalat entre jugadors i jugadores. Llavors parlen de sobre com ha anat el partit i comenten sobretot el tema de l'esperit de joc, de si ha funcionat bé o hi ha hagut algunes normes que encara s'han d'aprendre o millorar. Darrere tenim la Federació Catalana de Disc Volador i també la Federació Espanyola de Disc Volador, que ens donen molt de suport. Llavors tirem endavant amb totes les ganes i tota la il·lusió per fer que aquest esport creixi cada cop més. Can Font té 5 hectàrees de bosc propi, un entorn ideal per gaudir amb la família, perdre's, saltar, jugar i córrer. I precisament d'això, de córrer, tracta la següent notícia, i és que encetem temporada de la Challenge de Cross Escolar de Barcelona Ciutat, i amb aquesta ja fem 14 edicions. El pròxim diumenge se celebrarà al voltant de la Marbella el primer cross, el cross de Sant Martí. En aquesta pista poliesportiva que forma part de les instal·lacions de Can Font podria practicar un munt de disciplines. Un dels esports que més m'agrada és el voleibol, però no sé jugar massa bé. En el partit d'aquesta setmana visitem l'escola Jesús i Maria, on les noies de l'infantil femení rebien la visita de l'Institut Menéndez i Pelayo. Si voleu saber com es juga bé a vòlei, repasseu aquesta crònica. El passat divendres es va dur a terme la tercera jornada de la Lliga Regular del CEP. L'equip infantil femení del Club Esportiu Jesús Maria rebia la visita de l'Institut Menéndez i Pelayo. Un encontre ajustat, amb jugades llargues per ambdós conjunts. Les noies del Jesús Maria van iniciar el maig amb força, imposant-se amb diferència en els dos primers sets, on inclús van avançar-se en el marcador per 10 punts. En canvi, en els dos darrers sets del partit, el nivell dels dos equips va ser parell. 21-19 per Menéndez al tercer i amb un 21-17 sentenciaven les noies de Jesús Maria. Un partit xiulat, per cert, per la tutora de joc Clàudia León i sota les directrius de les tècniques Joana Clos com a equip visitant
i Júlia Ribas com a local. Doncs la veritat és que ha sigut un partit en el que els dos equips han donat de si moltíssim en algun moment dels sets i de finals de punts i durant un set ha sigut un equip, després un altre equip i d'aquesta manera s'han anat repartint els punts i així el partit. Crec que en aquesta categoria sí que es comencen a veure ja bastant de nivell en algunes jugadores. Sempre hi ha les que s'estan apuntant cada any, que fan les bases dels equips, però les que més nivell tenen van ajudant i jo crec que a poc es van complementant a l'hora de formar l'equip. Per part de les entitats i de les famílies, el semàfor de valors majoritàriament es treballa molt bé, és un semàfor de valor molt respectuós i la veritat és com bé. Ha estat molt renyit, ens hem passat molt bé perquè hem pogut seguir la pilota. M'he passat molt bé, has disfrutat molt amb aquest equip. Que portem 2 anys jugant juntes i som un equip molt bonic. I estem molt vinculades. M'ha semblat molt entretingut, per dir-ho d'una manera, i m'he sentit com segura. I m'ha agradat molt perquè o sigui, estic amb el meu equip i me'ls estimo moltíssim. I a l'entrenadora també. I que m'ha agradat molt. I ja vaig dir que hem jugat amb les nostres noies i m'he sentit segura que ara que no he guanyat ha sigut una experiència molt bona. Avui, a la secció de l'entrevista, coneixerem el Francesc Boix, un dels creadors de Skate Energia i, de pas, youtuber. Aquest projecte defensa, igual que nosaltres, l'alimentació saludable en la pràctica esportiva. Això vol dir el consum de peces de fruita abans i després de la pràctica esportiva i també l'eliminació del consum de refresc a la nostra vida. Ja sigui fent esport o passant el cap de setmana a Can Font, l'alimentació s'ha de cuidar. Skate Energia és un projecte que neix en el món de l'skate per trencar amb els estereotips que caracteritzen socialment aquest esport. L'skate des de fa molts anys se sol associar a conductes poc constructives, no més aviat destructives, hàbits molt poc saludables, i nosaltres sabem de primera mà que hi ha una gran part de la comunitat skater que no se sent identificada amb aquest estereotip. Per tant, estem disposats a canviar la percepció que es té de l'skate des de fora i des de dins. Bé, nosaltres de moment estem intentant crear una comunitat que s'identifiqui amb la marca Skate Energia, darrere de la qual hi ha tot un equip de gent treballant, un equip de skaters que representen la marca, no? Són la cara visible, i a partir de la qual, no?, creem tot d'esdeveniments i sobretot continguts online que bàsicament són molt diferents dels continguts que s'han generat fins ara en el món de l'skate. És a dir, tenim les Skate Energia Sessions, que es diuen, que bàsicament anem a skateparks per tot el país i el que ens dediquem a fer és, en vez de fer una competició on es pot guanyar material, no? És més com una espècie de quedada, on la gent que fa trucs, independentment del nivell, pot guanyar una peça de fruita. Nosaltres sempre diem que el que podeu fer el segon cop que sortiu a patinar o a fer qualsevol altre tipus d'esport és, en comptes d'escollir una beguda energètica o ensucrada, escollir una peça de fruita que realment us aporta els nutrients necessaris per la pràctica de l'esport que sigui que feu i és molt més saludable. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostre. Doncs a casa triem llet nostra, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra. Des del menjador de Can Font seguim parlant d'aliments, però ara ens endinsem en el món de la nutrició amb l'ajuda dels botiguers de la Boqueria. Alguna vegada t'has preguntat què puc fer si no m'agrada la verdura? O com puc empassar-me les 5 peces de fruita al dia? Nosaltres et recomanem que et facis sucs,
una manera fàcil i divertida d'alimentar-te amb seny. A veure, la fruita, sobretot sencera, perquè té més fibra, s'ha de mastegar, llavors l'instantí, doncs, va millor. La verdura, és igual com sigui, però que se la mengi. Va molt bé perquè és antioxidant i té moltes propietats. Després, la manera de menjar-se la verdura, per exemple. Jo aconsello que millor, primer, que provin amb puré, perquè aquí s'accepta tot tipus de verdura. Amb una mica de formatge, una mica de pernil, alguna cosa així que els agradi una miqueta més, i de mica en mica ja l'anirem entrant al món de les verdures. Però millor en puré o fins i tot en suc, per exemple, el detox. Aquí al Naranjito tenim el detox, que té api, poma, gingebre, llimona, pinya, o sigui que és un suc potent i té moltes propietats, molta energia dona. Jo m'he fixat que aquí al públic en tinc de tot arreu del món i sobretot els nens són molt diferents als d'aquí a l'hora de prendre's el suc. Per exemple, els d'aquí sempre agafen sucs molt dolços i fins i tot jo, que el tinc sense sucre, he d'afegir sucre de vegades perquè m'ho demanen, no el volen sense sucre, no estan acostumats a casa. En canvi, els nens de fora, de la resta d'altres països, em demanen, però petitons, el detox, que porta el gingebre i tot. I estan acostumats a casa, cosa que aquí no. I això és des de ben petit, que s'ha d'acostumar el nen. El bròcoli té moltes propietats, és anticancerígena també. El bròquil, el bròquil, totes les crucíferes de les verdures. L'espinac, per exemple, la bleda té molta fibra. Doncs mira, el poses a bullir, li treus tota l'aigua, li poses una miqueta de bechamel amb una mica de formatge a sobre i pernil a trossets molt petitons. El començarem així. Després ja, de mica en mica, el nen es menjarà el bròquil, només el bròquil. Però s'ha de començar emmascarant una miqueta el bròquil. El temps de cocció, el menys possible. En 10 minutets i així ja està, eh? O sigui, no cal bullir-la tant perquè llavors les propietats de la verdura queden a l'aigua. Després l'aigua la llences. Normalment, la llença. Que també es pot aprofitar per posar-la al puré. La xocolata, un plaer que no té per què ser dolent. De fet, la xocolata o el cacau tenen propietats beneficioses per la salut humana. Avui, en la secció de recomanacions, et proposem que t'apropis al Museu de la Xocolata de Barcelona. Una experiència cultural molt dolça. Si vols saber
tot el que farem en relació a l'esport escolar de Barcelona els pròxims dies, no et pots perdre la nostra agenda d'activitats. Agafa boli i pren nota. Una de les opcions és sempre venir a la Casa de Colònies del Consell i passar la nit en aquesta habitació tan gran. Recorda que hi ha 95 places disponibles. I amb les muntanyes del Canigó de Fons finalitzem aquest programa. Gràcies per acompanyar-me durant tot aquest recorregut a Can Font, una casa de colònies oberta per totes les escoles de Barcelona. Jo em quedo una estona més per aquí, gaudint de la piscina, de les habitacions, del bosc i de les diferents activitats de Can Font. Si vols seguir tota la nostra actualitat, no oblidis seguir-nos a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Recorda que també tens a la teva disposició l'app del Consell. Ens tornem a veure el pròxim divendres a partir de la 1 al canal de YouTube. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!